Esteu preparats per a gaudir d'un espectacle de somni? Música i veus en directe per a passar una vetlada espectacular! Cristina, estàs estudiant, no? Cristina... Li he dit mil vegades que em diga Tina, com Tina Turner. No és tan difícil, no? Hi ha dos tipus de cèl·lules. Les cèl·lules eucariotes i les cèl·lules procariotes. Els anys 60 van ser molt productius per al desenvolupament del rock. A Anglaterra destaquen dos grups molt importants, The Beatles i The Rolling Stones. Ja sabia jo que no estaria estudiant biologia. Però si demà tens l'examen, què vols? Que ta mare no deixe vindre a la festa? Però si portes 5 hores estudiant, el que passa és que necessitava un descans. Sí, clar, 5 hores. Què és això que estaves llegint? Que hi ha dos tipus de cèl·lules. Això no, el que hem escoltat quan entràvem. Història del rock? Ala, que guai! Xiques, necessite contar-vos una coseta. Uf, coneixent-te, pot ser qualsevol desgavell. No vos ho he dit mai, però vull ser cantant de rock. Però no vos rigau, la música és la meva vida i vull complir el meu somni. Però tu vas a música? Si mai has cantat en classe de cor, ni tan sols has fet ni la clau de sol. Però... Anem a veure. Tu has vist OT, el càsting? Tu saps les cues de gent que es formen? Passar hores xelante per a res. Si total, això ja tindrà tot parlat. Qui entra i qui no. I és més, digui-ho a ta mare i veuràs què et diu. Vinga, xiques, ens hem d'anar, farem tard al cine. Et deixem amb les teves amigues les cèl·lules. Adéu. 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 Rapideta, un resum. Mare,
He tingut un somni. Vull ser cantant. Va, deixa-les, anem, que fem tard. Hey, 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 hey
està? Sí, davant del bar i xiquinyo. I què estàs fent mentre aquí? Estava... Tina, estem així. Què tal l'examen? Ho tens tot clar, veritat? Més o menys. Què? Ja has parlat amb la mare? Sí, com tants. Segur que ha anat tot superbé. La veritat és que no. M'ha dit que d'això res. Paraules textuals. No pot ser. Segur que mai t'ha escoltat cantar. I tu tampoc. Teniu raó. A veure, canta'ns alguna cosa i podrem opinar a ciència certa. D'acord. Ja ho tinc. Esta.
no te la sabies? No. És que esta versió no, no me la sé. Si gestiona l'entrada, ja hi sigui tot, no me sentis. Tu veus? Per què és tan important les classes de música? Tens raó. Me ho hauré de plantejar per a l'any que ve. Bé, xiques, això m'he estudiat que tinc molta feina. I a més demà tinc que tocar molt, segur. Vinga, ànim, si després vols vindre a assajar el ball, ens envies un WhatsApp. Adeu. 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 Què és el cor més interessant d'aquesta cançó? La veritat és que és un gust tocar-la. Què vos havia dit? No s'ha pogut resistir. Si és que el rock mola mogolló! Bé, teniu un poc de raó. No ha estat mala experiència. Però per què no busquem una cançó que ens sàpiga amb les quatre i la cantem? A veure, si he de cantar, la cançó la trillo. Esta.
Xiques, la veritat és que ha estat genial. Tens una veu meravellosa. M'ha agradat moltíssim. Però he de tornar a Beethoven o demà em trobaré molt insuficient en l'examen. Adeu. Adeu. Estic molt ocupada, Cristina. A més, podries ajudar-me un poc? Val, passa'm el drap. I em diuen Tina. Te'n recordes del meu somni de l'altre dia? Sí, et que els vaig dir que d'això res? Sí, així. Què vols ara? Les meues amigues m'han escoltat cantar i diuen que tinc un don. La música està en mi i m'agradaria demostrar-te-ho. Res de cantar, anem a netejar. Però mare, per què mai tens temps per a mi? Mira, què vols, passar fam la resta de la teua vida? No, ja. Ni pensar-ho. Ja m'estic cansant de la teua negativitat. Sempre igual! Mira, posa't a netejar i no te me rebel·les. Yeah.
igual un adolescent amb molts somnis i una mare adulta amb responsabilitats a l'esquena, sempre tallant-li les ales. Qui m'haverà dit a mi fa un temps que jo avui li haverà parlat igual a la meva filla? Ma mare no ho entén. Tu tranquil·la, jo estaré al teu costat per al que necessites. Però per què les mares han de ser tan malèfiques? Tranquil·la, si ta mare no està al teu costat, jo estaré, tingues-ho per segur. Estaràs per a tot? Clar, sempre. Per a... qualsevol cosa. Per a tot. Per a formar un grup de rap també?
Clar que sí! Gràcies, mare. Jo també vull disculpar-me. No t'hauria d'haver parlat així. Mira, saps què? Vull que sigues lliure i que facis el somni que jo no vaig ser capaç de fer. Sempre estaré al teu costat. T'agradaria que formàrem un grup de rock? Calla, dona, a la meua edat.
Cristina. Rocambolesc. Rocambolesc? I això què significa? Significa estrany i al mateix temps extraordinari. Com tot el que ens ha passat aquests dies. M'he sentit tan estranya quan ningú em comprenia, però a la fi hem aconseguit formar un grup amb les persones que més estimen de la meva vida. Oh. I com ens vestirem? Anem a escarbar-li l'armari a ma mare? Sí! Però jo no pense posar-me falda, eh?
Res, ara us vull presentar a tots els que han fet possible que això hagi passat avui. En les llums i el so, José, Carlos i Rubén. Músics, Jesús a la trompeta, Rafa al saxòfon, Aitor al trombó, Jorge al piano, Toni a la bateria, Ximo a la guitarra i Aleix al baix. Volem agrair també a Lía Ferrando pel disseny del cartell i de les entrades i les samarretes. El personal que ens ha ajudat amb els arranjaments musicals i amb l'escenografia i la venda d'entrades, Adrià, Joan, Clàudia, Emma, Andrea, Laia, Talia, Anna i Carmen. Al Centre Professional de Música, òbviament, a la Filarmònica Alcudiana i a les protagonistes, clar, Anna Cortés, Maria Boluda, Silvia Salvador, Ana Serrano i Mireia Benavent. A tots els alumnes que veig avui així cantant, que porten mig any aprenent de memòria totes aquestes cançons, xiquets de 4 a 12 anys, volem agrair a Rafa tota la feina que ha fet arranjant les peces musicals. I al meu company Òscar, company de batalles i de locures, moltes gràcies per tot. I a Elena. I a Elena. I ja sabem, si somiu amb força, ho aconseguireu tot. No se nos escape ningú, ¿vale?